Ben, doncs, iniciam nau. Aran en podcast, jo crec que avui serà un d'aquests dies que són taplar especials d'aquest programa perquè jo no sé si al lung de la història d'Aran en podcast haurà la possibilitat d'avui doncs, hi ha mainadeta tan jovenota, tan valenta, tan espavilada, tan també predicadora per aranès per a Val d'Aran com a ell, doncs, la nostra convidada d'avui, que és Lola Cabero. Com estàs, Lola? Hola, bon dia, molt bé. Sí? Què te sembla això de podcast? A veure, has estat bé viatge en Betún? No he estat en cap. Has estat entrevistada, vet viatge en la Sí. televisió, en la ràdio, en vet autre mitjan de comunicació? Sí, un viatge. Sí, un viatge. Que avui has guanyat? Avui has participat en vera prova important o què? No, bueno, m'hagueren una entrevista en Cat Ràdio. Ha sigut a Val d'Aran, Sí, a José, Sieu. José Badia, el nostre Sí. company de la ràdio d'esports. Sí, a Sieu, bueno, parlarem xinyau dels curses, de la meva vida d'esportista. Molt bé, doncs, òbviament, ens centrarem en aquest espaci de la teva vida esportiva, més això m'ha estat a causa, perquè m'he dit ta pare, escolta, hem de ta pare Javi Cabero, conseller d'Esports, que la web massiu, Javi, no mos pos veure, nosaltres te saludam, més és de la càmera no te van a veure, que per cert, Lola, si vols saludar a gent, doncs és aquí vedent segurament a través de YouTube, perquè ja sabets que ara en podcast, de l'AD, en Spotify, que hi era opció sonora, també mos pots veure a través de YouTube, de la meva conversa sencera, o si no, els millors moments també les podem recuperar a través de l'Instagram. Per cert, tu has Instagram o no? Jo sí. Més l'he controlat amb el meu pai. Que hi ha control parental, no? Sí. Imaginaries. TikTok? Nas? No. I com hi ha això? Jo m'he dit que generalment les noves generacions i com a que controlen més el TikTok, Instagram, i com a que dieu ja i de l'edat de ta pare mia, el Facebook i ja d'estos abuelos, dieu. No sé si aquesta tendència tu l'has vist en classe, per exemple. Donc els veri companys de la meva classe sí que han TikTok. Instagram més jo som que TikTok, o sigui, jo som que Instagram perquè, no sé, TikTok no m'agrada, me sembla un xingalet més perillós. Perillós per què? Vull dir, què detectes, Perquè jo he preguntat abans de que me respongués aquesta pregunta. Guaire anys has? Jo 13. I amb 13 anys, com pots diagnosticar tu que ves aquesta aplicació com a, entre cometes, perillosa? No et sé, jo et veig més perillós perquè és més fàcil contactar amb un que te pot enganyar, pot dir perfectament que hi ve amiga tua o vet familiar, i després t'han enganyat. Jo te vull preguntar, d'on te havia, tio, aquest coneixement de ciberseguretat, le podríem dir de... jo crec que jo a la teva edat, era veritat, òbviament no existien les xarxes socials, no existien... No, el Facebook encara no existia. Me sembla que existia en aquella època, hi ha causa que se diria 20, Fotolog, causes a tau, que no sé si les has escoltat tu i viatge en la teva vida, més d'on has artenyit, diguem, hagués coneixement de dir, escolta, això hi ha causa bona, perquè hi ha causa que connecta amb un, més dieu de penderoisatge no hi bon. Sí, en institut mos vien a xarles de la ciberseguretat, de ciberbullying, de tot, a la vegada doncs aprenem abans nosaltres. Bé, doncs des d'ací també el men arregraïment, això és tot el reconeixement a totes aquelles persones i figures que caminen a terme aquest treball, perquè ja vedets que la pedagogia servís, perquè és el primer missatge que ens ha explicat així Lola, i que jo crec que és fonamental. Avui conde de les xarxes socials, que són molt boni, més que també doncs, saben perills a son darrer que cau a les controlar. I ben, Lola, doncs, felicitats per a part aquesta que te toca. Escolta, el que reprenent el que te comentava abans, diem amb el teu pare, amb Javi, escolta, quan vos veia ben de l'entrevista? Jo li dic, pot estar tres més? Bueno, demora-te que Lola ha de baixar d'esquiar. I Lola, també esquies? Jo sí, esquí atletisme, esquí natació. Esquí els fines de setmana, més quan hi ha competició el fin de setmana, vau els divendres a entrenar. Que, per exemple, aquesta conversa concretament ha estat gravada que la gent et sàpiga en divendres i per això, perquè aquest fin de setmana competiries. Sí, aquest fin de setmana competiria. En les competicions que és, generalment, que són de gigant, d'eslàlom o què és? Des dues modalitats.
hagués fin de setmana i en es pot, primer gegant i dempús eslalom. I com portes aquello de viatjar tant? Perquè després ja entrarem en tema de curses, de competicions, d'atletisme, que això és tot en so que t'estàs enfocant tu avui dia, encara que hi molt bon diversificar tots els esports, a més ara a tu edat. Més, com portes tu això de viatjar, de agüete de llegar, no sé, t'assies de maitín, agarrar els esquís de la meva furgoneta amb els teus companys amics i estem espot? Jo no he problema de llevar medura perquè soc acostumada. Viatjar no m'importa perquè jo dormisc en cotxe. A la vez, Que conduís que auto, no? Jo me quedaria a dormir. Molt bé. Te vull preguntar, de l'esquí, a de la competició, a tu t'agrada i un esport que generalment t'agrada? Tostem? sí, tu estem des dels 10 anys. Ah, esquies des dels 2 anys, eh? Sí. Molt bé, molt bé, molt bé. Bueno, bé, que tampoc n'has... Bueno, o que n'has guaires més tampoc, i que estan parlant de mi persona que és molt, molt, molt jovenà, i per això diria que segurament Guilleu seràs la persona d'aran en podcast més jovenà que passarà sigut en tota la història d'aquest programa. Ja m'agradaria que no, que també hi hagués mainades o mainatges més petits i més qui sap. Lola, Abdelà de l'esquí, te vull preguntar, en classe, com vius tu, doncs, era la teva etapa educativa? Ja dit, tu, per exemple, vas motivada a l'escola, t'agrada l'escola, i cau carrent que te genere, no sé, que hi pesant? No, això m'agrada molt anar a l'escola. Però el que m'agrada escriure des de petita, escriure, llegir, parlar, doncs m'agrada molt anar. Això també pregunti, perquè jo, per exemple, en la meva època detectaues que hi havia mainatges que se li quedaven ara no hi sabe, no sap com se diu, això sí que és de llengua me van a serrar les sàbanes, era manta, i com que se les enganxen els mainatges de que les hi costen anar a l'escola. A tu no? A tu, per No. exemple, no? Jo no. I a tu detectes que els teus companys que dieu ensenyeu més o què? Un n'hi ha betín. Bueno, n'hi ha betín. No cau dels noms, que se no d'empís mos vieran a cercar nosaltres. Més tio, a sacró, no? Donc, aqueres ganes, aquera il·lusió, aquest optimisme d'anar a l'escola, t'agrada. Sí. I si haguessis de definir, per exemple, la assignatura que dius, aquesta era la que més m'agrada. I no vau dir d'educació física, ja t'he pillat, ja. Les llengües, aranès, català i castellà, m'agraden molt. I per quin motiu penses que era aranès t'aixaute? Perquè ara també voleré parlar d'empús de la tua, de ton pare envers la llengua, que hi t'ha pla interessant més. Per exemple, què t'agrada a tu d'aprendre aranès? Ara que, òbviament, has un bon vocabulari, més, dieu, l'has de precisar, haurà de causes, etc. Això m'agrada molt parlar aranès, perquè ara, en aquests moments, s'està perdent la llengua, necessitam a més gent que parli aranès. A la vez, cada dia vull aprendre un xinyalet més, que la gent, doncs, parli més aranès. Això me xoca molt com a tu és capable de una reflexió com aquesta. Més era de la ciberseguretat, encara que l'ha justificat força ben, explicant que han vengut els tècnics a vos converses, etc. Però me costa força, positivament, de veritat, hi ha sorpresa molt positiva, que jo, mainada, de la teva edat, rebrem-me 13 anys, has dit? 13. 13 anys, digues, la llengua se perd, de cada viatge le parla menys gent socialment, cau carrent. Com t'arriba a tu aquella reflexió? Doncs jo, 13 anys, Quan avui és 11 anys, que vull matisar tot això, perquè et senti, seré molt pesat de magatzar, més quan avui és 11 anys, són què? Sí, els meus pais ja me parlaven de que haurem de parlar aranès en casa, en escola, en carrer... parlar el més possible l'aranès. Clar, perquè aquí ho on te havia la reflexió, no? La veig de, si no parlam la nostra llengua, dieu que la podem arribar a perdre. Sí. Per exemple, tu, amb els teus companys de classe, parles aranès? D'enverus, perquè la majoria de mainatges i mainades no parlen aranès. A la vez, més que són d'ací de la Val, sí que parli més aranès d'Ameri, d'hora de l'escola, esquiant en escola, més d'en pocs.
I a dir que, per exemple, quan arribats en a Ura de Pati, aquí hi ha, doncs, òbviament, suposi que me comentes gent nouvinguda, Sí, que havia de d'auti emplaçaments que no són pas era Val d'Aran, doncs, òbviament, hi ha un xoc, un col·lapse lingüístic aquí, que tu parles aranès, dieu la meva tia mia que hi ves ja de tota la vida i que vaig a massa a l'escola, etc. Més d'empús arriba, doncs, sense cap malícia, ni res. Hi ha persona que ha arribat molt poc a la Val d'Aran, parla castellà i, òbviament, doncs, vosaltres està poder seguir interactuant ja canviats al registre castellà, no? I que heu carnatau. sí. Clar, pregunta, aquestes persones, que te digui, ja que tu estaves en classe d'aranès, s'hagin d'aprendre també aranès, les costa més en arribar en molt poc temps, les costa més l'esforç, vosaltres també en classe o vosaltres i els amics assajats de, no sé, d'ajudar-les a que aprenguen la llengua? O sonque que els mainatges i mainades que acaben d'arribar, en les ures d'aranès de català, se'n van a aula d'acollida. A la vez, doncs, aquí les ensenyem millor la llengua, dempús, quan porten 3 anys a sieu, vient a classe i ja han aprenut més. Bé, doncs ja jo crec que ens ha ajudat força, com a mínim, en airau educatiu, a poder conèixer i ensenyar més com se desenvolupa, no? Era estructura pro-llengua aranesa, insistisc, m'ha sorprendit t'aplar positivament aquesta reflexió que tu dius de que, òbviament, el usatge social va ensenyar, entre cometes, a la baixa, des d'Aran en podcast també metem en nostre grat de sablenta, no sé si se capvirà, més com a mínim que hi hagi un usatge més fluid en tot i els encastres. Ben, se te sembla ben, Lola? Parlam, si és què t'agrada en ton temps lliure, que encara que més o menys ja me pugui imaginar, aquell esport, no? A jo m'agrada molt l'esport. En meu temps lliure, esport i cantar. Cantar també, M'agrada molt cantar. Compaginar cantar amb l'esport m'agrada molt, perquè en els moments que soc nerviosa, canti i com a que suelti un xingalet els nervis. Ara és nerviosa? Bueno, un xingau. Vols cantar? No. Quin tipus de registre t'agrada cantar, per exemple? M'agrada cantar les cançons d'Aitana des de petita. És Aitaner, a la vez. Sí. Com se diu als fans d'Aitana? Tal com et digui, perquè, per exemple, Justin Bieber se diu en Believers, no sé si és d'Aitana amb ben nom concret. No, bueno, jo no ho sé. Ja has anat a veure concert d'Aitana? Sí, ahir, On, en Barcelona o on? en Barcelona, a Gas Hostieu. Molt bé. En Sant Jordi, imagini, no? Palau Sant Jordi, imagini. Què te sembla que era experiència? Superxula. Mm? Siguec un espectacle super polit, ac disfruté molt. Arribares a parlar de mera o a creuar a veure No. Guellada? No, No? T'hagués agradat parlar de mera? sí. Des d'ací ho pots enviar missatge a Aitana, Aitana, si estàs escoltant aquesta conversa en aranès, qui sap? Dieu, sí? Escolta, parla amb jovet dia. Clar, diries cantar. Jo ara que dius lo de cantar, me sembla d'haver t'he vist en bet vídeo de Aranvision. Aranvision, que hi ha un projecte que me sembla, si no ho ha enganyat, ja que així ho ha sapare, Consell Generau impulsar que causa de, podríem dir, d'anemia i d'impulse plasmec, causa de miellant, si és 7 mesos, que segui a representació, així ho mateix, en la plaça d'Aran, de Consell Generau d'Aran. Què te sembla, caso? Que et digui per què. Com a ser, per exemple, si tu me dius que m'apassiona cantar, també tenir un estau de cant i com a caucarrent sensacional, no, Tati? Sí, me metí molt nerviosa. La veig aquí, ho deures cantar molt, no? Si Sí. te metes nerviosa, cantes. Hi havia molta gent, però ac disfruté moltíssim. E dempús, de mes amigues que també cantaven, bueno, mos ac passarem molt bé. Quines cançons canteres? Per exemple, canteres Aitana o... Sí. Perquè, que clar, me sembla que Aranvision, a veure si ara no m'enganye, era... Ben, tu podies cantar el que volesses, més adaptant En era aranès. música, era letra en aranès. I tu què canteres? Jo canté Con la miel en los labios, amb la meu en spots, que hi ha cançó que sai des de petita. petita, Des de més petita. des de més petita. Ella des mies cançons... Ella d'Aitana, aquesta? Sí, Aquesta no la coneixi. Anem ben, no? Sí. Eres tau? molt bé. Què passa que aquí? Bueno, guanyé
Bueno, no m'ac demorava, però sí que Però tu, per calia... exemple, tu quan cantes aquí, l'escenari davant de, què, hi ha 50, hi ha 100 persones, diu, avui aquí, més, me diuen que més, força més. Home, també t'és nerviós, imagina't, 300 persones me comencen a dir des d'ací. Jo me sembla que ja més tu hi ha comunicació davant de 300 persones, no sé com m'aprenaria. Més, i canteres. Dieu te metes nerviosa més canteres. Sí, me metí nerviosa, més disfruté molt cantant. Més, no tindré com a apetitíssima por escènica? No és aquest de dir de me va quedar en blanc, o me vau a metre nerviosa, vau a desafinar, o no vau acabar de cantar ben. No, perquè confia en jo, portava molt de temps cantant-la, assajant-la. D'avui has vesís Sí, contenti, sí. En què corrent, esquiant, anava cantant. Ajuda bé que és que això, de viatges quan esquies o quan és en la dutxa comences a cantar, el que passa és que, clar, hi ha ells que han llegit més agraciat i que ja ho té, per això jo t'esqui en entrevista i tu cantes. Això va més o menys en aquesta línia. I penses, Lola, tornant a ensenyar a Rairau esportiu, que dieu eret de, no sé, d'este tan adaptada a la competició, d'este tan adaptada a, pues a esten situacions de tensió, de sensació d'activitat intensa, si tu creus que aquerò se pot trasladar a d'aquells moments en els quals tu és davant de 300 persones i aquella tensió que tu la convertisses en motivació i t'ajuda a l'hora de a cantar. Sí, a jo m'agrada molt la competició. Els 13 anys he competit. Bueno, des de... A mi m'imagino que quan avui és 0 anys... Bueno, Sí. ja hi ha cursa na nocturna, que hi també de repupets, me sembla que no competiràs aquest any. Més leu, d'avui és competir tutti. Sí. M'agrada molt la competició, la motivació, cantant també me motivi, me meti nerviosa. Molt bé, molt bé, molt bé. Ara ja ens centrarem en tot això que veia de la part de l'atletisme que jo crec que era més important. I consideres que l'atletisme era la part més important actualment de la teva vida? Sí. Que et dius també un sí rutine i et veig amb incens competitiu, Sí. Abans de començar aquesta temporada, sí, estigui esquí, atletisme. Perquè hi havia un dubte. Hi ha dit de, quan dius esquí atletisme era perquè dubtaues se metet en un costat o l'altre? Perquè jo hi guies proves de pretecnificació. Jo entré. So que no podia compaginar l'atletisme amb l'esquí. Bàsicament perquè imagina que les competicions són el mateix viatge, són el fin de setmana, perquè entre setmana la gent va a classe. Era casualitat perquè quasi totes les carreres d'esquí coincidissin amb les curses d'atletisme. A la vegada, arribaria un moment que hauria de decidir entre jo a causa i altra. A la vegada me presenté les proves, en entrat al centre de pretecnificació, més entré, més decidí que seguiria esquiant, seguiria competint, més no entraria a tot centre, però que al final explotaria. A ti t'agrada el tenis? Bueno, ja eres millor, el segon millor esportista de món actual, que primer Carlos Alcaraz, et dius avui Yannick Sinner, ell italià, que s'hagués estat un xeu com a tu. Podríem dir, de la seva època de jovent, li apassionava el tenis, més se dedicava a l'esquí. I era molt bon esquiador, dels millors del son país, dels millors d'Itàlia. Més què passa que al final? Donc és que, bueno, no sé si que li xautava més el tenis o si que li generava més il·lusió, més passió en aquest moment, que això que era esquí, que era molt bon, era molt bon. I se n'ha anat al tenis. Què ha passat? Donc era resta història. Ell un dels millors tenistes, ell força jugant encara, més ell un dels millors tenistes de la història. I jo veig un cas que t'ha pogut passar a tu, que te xautaven força els dius esports i que encara les pots practicar d'un estil més aficionat o d'un estil precompetitiu, més que sembla que t'entures més a córrer, no? Sí, un xingalet. M'entun un xingalet més a córrer, perquè no et sai. Lo compartisqui amb mon pai,
el meu entrenador també, que hem hagut molta sort, de Fernando García, que ell de Monzón, doncs es coneixeren amb Weightans, me comencé a entrenar amb Weightans. Des de l'edat que comencé a córrer, anava pues, a entrenar amb el meu pai, més, bueno, anàvem un dia a un trote de 5 quilòmetres, bueno, mos passàvem bé. Sonque que mos coneixerem a Fondi, hem hagut moltíssima sort, mos envia... Fondi, imagine que hi ha el cibernom d'amet que se coneix el teu Sí, entrenador. sí. Bueno, m'envia els entrenos, perquè clar, jo evidentment no puc anar 10 hores quasi cada dia, he d'empús tornar 10 hores. Que A te la refereixes en vez- que a Monzón, eh? Sí. Mm. A la vez m'envia els entrenaments i jo les escassieu amb el meu pai, que el meu pai no és el meu entrenador, perquè hi ha gent que se confundeix en xinyau. No és el meu entrenador, ell és el meu company d'entreno. Però jo te vull preguntar a causa, Lola. M'has comentat que vosaltres gestides de trote, de 5 quilòmetres o causes a tau. Ves, jo ara, el teu pare ara prou bé, jo lo veigui molt prim, jo lo veigui patir, perquè me sembla que ara ja l'eu no te pot dir el ritme, Bueno, encara aguante. Vols dir? Sí. Bueno, el meu pai, jo l'agraeixo moltíssim perquè ha estat tostem, ploigue, nyeuigue, esquigue calor, esquigue airet, ha estat tostem acompanyant-me als entrenos, a les carreres, a tot. Bueno, Però tu també has de ser, no són que vull dir de que això no dius en m'acompanya i que tu també has d'haver la Sí. predisposició de dir, escolta, això que has dit, és que nyeu, és que pluja, és que un solell de pou de 30 i pico grads t'has 12 de migdia no perquè seràs en classe, més dijous i a dimenjada, t'has 12 de migdia que has de ser. No hi ha cap excusa, no hi ha cap alternativa. no hi ha llauta. He de gesse, jo els entrenos pautats, se no és qui l'entreno, és que ell responsabilitat mia. O sigui, se vull venir a la competició de fin de setmana, se vull anar a campionat d'Espanya l'any que ven, jo he dels entrenos. O sigui, se no les esqui serà responsabilitat mia. Tu has notat, clar, perquè imagini que al principi de, vam emetre entre cometes, carrera esportiva, perquè encara és molt joena, més al principi de tot aquest procés evolutiu que estàs començant a viure, imagini que jo no t'entrenau a Fondi, més dir, jo et pare sí que gessies a córrer d'amet per passió o per il·lusió, per esport en general, més tu ara que vas de mi entrenador, com ves el ton sau evolutiu endarrerant? Tu notes que el ton, no sé, sentat físic a nivell que és muscular millore, era tio capacitat cardiorrespiratòria se també millore, com has viscut tu aquesta evolució en l'agents del ton propi cos? Jo he notat una evolució bastant grana. He estat evolucionant bastant. Sonque que com m'agrada tant córrer... I ja diré, per exemple, què és ara que no podies ser abans? Per exemple, tu ara què penses d'airedaments? Ja diré, m'equimenti, tu ara pots córrer a 3 menites a mi i quilòmetre que jo animalada, dius abans podies? No. Impossible. Impossible. No, perquè hem anat a poc amb els entrenos, pues, cada viatge són més duros, són més... Bueno, depèn del dia, són més lunghi o més curti, més intensi. Bueno, abans no podia córrer a 3 perquè... Un moment, vau a un petit incís. Per a gent que no hagi idea, córrer a 3, què són? Des a 8 km per hora, 20 km per hora, a priprets? Sí. I que estem parlant de ja velocitat molt nauta. Se metin a dubtes que agarre cotxe de mi alta persona, se mete a 20 km per hora i se mete a perseguir cotxe. Que no estem parlant de ja causa normal, com a podrien este tajú, normal, 5 km a l'hora, més o menys, 5 minuts al quilòmetre, volia dir, perdó. Metete d'aquestes velocitats, a tu què te genera? Bueno,
Imagina que patiment, no me futes, perquè si estàs a 3.30 et deixes a risses, jo ja no sé què està amenaciu. Sí, bueno, patiment. Jo sé patiment positiu, no? I un patiment... Sí, patiment positiu. Clar, dempús en les curses, clar, jo entreni així pujada, baixada. No hi ha... M'agradaria molt que en bet poble, no diguem Viella, sinó en bet poble de la Val d'Aran o així a prop, que puguen arribar a pista d'atletisme perquè, bueno, jo he marcat així cada 100 metres i un pintet d'esprai. Però, clar, toque de pujada a la sèrie, toque de pujada, toque de baixada a la sèrie, toque de baixada. Després, en les curses, millor. Clar, perquè has més potència de cames o què? Sí. Perquè, clar, així les sèries de pujada són dures. Després descanses sèrie de baixada, però... Perquè ara mateix, jo pensi, per estadi entre cometes, d'atletisme més a prop, quin llet de Pont de Suert? Pont de Suert... Vull dir, en Pont de Suert, en a part que era un camp de futbol i tot això, no sé si hi ha... Me sona que hi ha pista d'atletisme, me sona, Sí, hi ha pista d'atletisme. També en França, per així a prop, també hi ha auta, però no sé. Escolta, la mama hi ha causa. Aprofita que és micro i dir Ajuntaments de la Val d'Aran. Ajuntaments de la Val d'Aran. Consell Generau d'Aran. Consell Generau d'Aran. Aquesta avui m'agrada, dieu la meti com a falca tat podcast. Què vos? Ara dime ton desir. Que pugui arribar a una pista d'atletisme en a Val d'Aran. Molt bé. Hi ha pista, que per cert, hi ha pista olímpica de 400 o hi ha més petita? Perquè hi ha pistes olímpiques i pistes no olímpiques, sí, no? Hi ha pistes de 400 metres i hi ha pistes de 200 metres. Me da igual quina sigui, però hi ha. Molt bé, doncs aquí ho queda també era teva reivindicació. Lola, veig que has portat medalles. Oh. A veure, vedem així, hi ha, que per cert han quedat molt ben metides, vedem, hi ha de bronze, hi ha d'argent i hi ha de d'or. Que veig que has agarrat ja gent competitiu, ja m'ho que s'ha dit. Si mos estats escoltant a través de l'Spotify no que entenerats, més si mos veig a través de YouTube, veuràs que Lola Cabero avui 3 medalles, hi ha de bronze, hi ha d'argent i hi ha d'or. Quin ha agarrat? Doncs òbviament era d'or. Aquesta era d'or i de Campionat de Catalunya, de cross per clubs sub-12. Ja diré que avui és 11 anys. Que era guanyeres per equipes. D'amb qui competies? Més de l'equip de xafatolls. D'on hi ha això? De Lleida. Ah, molt bé. Ara has agarrat era de bronze. Aquesta i de Campionat de Catalunya de cross de sub-14. O sigui, 2025. D'hagués passat tant. Sí. I ara vas agarrar la d'argent. Sí. I aquesta idea? De Campionat de Catalunya de pista. De sub-14 femení. I de que hi ha de pista, d'aquestes de dar voltes per un tour de 3.000 metres. 3.000 metres, 3 quilòmetres. Sí. I a quant curs? 3 quilòmetres, ara mateix? 3 quilòmetres... En 10 minuts? Si hi ha més? 11, 12? 11. No, crec que està molt bé. Més, adelat d'òbviament, totes les curses que tu és... més o menys gaire curses tu posen a temporada per Catalunya. Per Catalunya, dic Catalunya perquè imagini que tu me diries en una part de l'entrevista vull arribar a Campionat d'Espanya. La cosa ja això m'està d'aguant. M'esperar a tu competisses per Catalunya o provincials, imagini que heu carnat o gaire curses és aran? Jo esquic curses de pista coberta, de pista a l'aire lliure, de cross, que ja acabi d'acabar era temporada de cross, ara començaré era de pista, en Ustieu, així en a Val d'Aran, esquies de trail, era nocturna... Ja hi ha causa que no entenia, de medides que ara acabes era de cross. Sí. Més mostrapamen i huer. No hi ha... Però jo entenc, perquè clar, jo ara penso en Val d'Aran, en entorn Val d'Aran, cross, que per fi cross i pista, però pista no pista de traçat olímpic, sinó hi pista pista forestal, de cau carrenatau. No hi lleguat, no hi en mau estat... Clar, imagina que, òbviament, en Val d'Aran no se pot competir més. No sé, pensi en d'autien tours com a Pont de Suert. Dieu Pont de Suert, anyeu. Dieu d'autien tours en alta muntanya, Cerdanya,
Causes atau? Eh, hi ha hagut veri crossi que sí que ha plogut inxinau per anet, alavetz coma ei en herba en anga, sí que se banhes en charcos, alavetz eth terreny non ei molt bon, però dempús hi ha veri crossi que no, que han estat ben. Que es metes en un anyàs, en el que tu me dius, aquesta anga que te deixa pe marcat, però bueno, tu tires d'aguant, no? Sí. I com són les competidores? Perquè imagina que, clar, tu quan competisses en Catalunya, això com a tu, no? Per exemple, m'aquimenti, trasladat a futbol, que tu pare juga en Viella, segurament tu pare jugava contra es mateixi en Tresagua regional en la seva època. Més, tu, per exemple, també competisses tostem contra les mateixes competidores? Tostem no, però amb que jugues qui 2 anys en una categoria, alavetz canvi. Alavetz es mainades que són un any més petites que jo, competissen un any contra jo e un any Contra d'autes. contra d'autes. Igual de més granes. Ella diu que tu, per exemple, digui, tu eres 13. Tu era què és? Era des granes o era des petites de la categoria? Ara so era des granes. Per tant, hagués en gaudixes més, no? Dir la veritat. Bueno, T'agrada més, no? Perquè generalment competisses enxinyar un millor que és més petites. Generalment això passa, no? En els Sí. anys com a mínim inicials. sí, però competir contra els granes també va bé, perquè dempús, quan canvies de categoria i vas contra els petites també s'han metit fortes a competir contra tu. Alavetz està bé competir contra els granes, contra els petites, contra els granes, contra els petites. I ara mateix, a nivell de Catalunya, com estàs? He dit, si haguessis de dir, jo ara mateix, de la mia categoria actual, que U14 enteni, no? Que heu carrenatau, de U14, m'aquimenti, això era 3 agua, era 4 a priprets, no falta que me digues més o menys. Estàs entre 5 millors? Sí, Molt bé. Per això dieu també les opcions d'anar a Campionat d'Espanya. Qui guaire persones van a Campionat d'Espanya? 3. 3 esportistes. El tipus l'Agens, o ja hi és l'Agens? Jo so segona, tercera, se no me'n mi molt bé. Sí, de moment so l'Agens. Què s'hi posa a tu eret de poder dar peada més anar al Campionat d'Espanya? És que un pas gran, perquè està el Campionat de Catalunya, després te'n vas al Campionat d'Espanya. Si lo és molt bé, te'n vas al Campionat d'Europa. Si lo és superben, te'n vas al Campionat del món. I ja aquí, si lo petes, te'n vas a les Olimpiades. O sigui... Les Olimpiades juveniles, júnior. De júnior. Per exemple, tu has pogut saber... Ben, tu ja coneixes els teus companyes catalanes més. Quins són aquells equips, no sé si has pogut ells un d'ells, quins són aquells equips de comunitats autònomes que són més potents? O quins són els que normalment treballen molt bé? No et sé, perquè ara jo de moment som Catalunya, Lleida... Sí, però a nivell d'Espanya, vull dir, per exemple, de Madrid, de País Basc, d'Andalusia, de València, de la Comunitat Valenciana, no sé si te sona si hi ha bet esportista que l'hagis escoltat per orella que diuen aquesta és molt bona, m'afrontaré a en Campionat d'Espanya. No. Bueno, això vol dir que són els altres que parlen de Lola Cabero. Són els altres que parlen de Lola Cabero. Bé, Lola, objectius. Quins són els teus objectius personals? Què t'agradaria? L'any que ve m'agradaria arribar al Campionat d'Espanya. Què cau en Campionat d'Espanya? Si haguessis, encara que ara hi temps t'aprene, hi temps de gaudir de l'esport, temps també, doncs, tu viuen noves experiències. Què t'agradaria que passés aquí? De moment, no et sé. Arribat al Campionat d'Espanya, super. Després, no et sé. Entrenar el millor possible. Molt bé, perfecte. Donc aquí ho quede. Lola, si te sembla, vam a deixar el costat esportiu. Vam a parlar, si hi ha altra causa que jo m'ha generat moltíssima curiositat i que també t'he volit convidar precisament a parlar d'això. T'estàs tornant ja instagramer, no? Amb el tema de l'aranès, que ell t'habla positiu, perquè cap per a fin mos calen naui referents de l'aranès i de la nostra llengua.
Jo, per exemple, us seguim en Instagram de Tio Ju, a través d'aquest control parental que me comentaves abans. A jo encara me costa veure gent que en els gilats socials publiquen aranès. Jo veig molti joeni que han molt de potencial, que són molt dedicats al món de l'esport, que són que per a fin de lleu és més seguidi així a Val d'Aran, vulguem o no, més que publiquen en castellà. Te veig a tu que tot el contrari. Tu des del primer moment has estat fideu a dir de vam a publicar en aranès, no perquè els meus pares m'hagin imposat, sinó perquè a jo m'agrada aprendre la llengua, que és el que m'has comentat. Sí, a part d'això, jo publiqui en aranès, meti els subtítols, que la gent també ho vegi en castellà, també que la gent s'animi a més esport, que parli més l'aranès, que no són que atletisme, no atletisme, sinó nada en passeig o no et sai anar a nedar bet dia, caminar per a muntanya, que s'animiguen a més esport. Com és aquesta iniciativa de dir de... Òbviament tu te crees en Instagram perquè tu te lo vols crear, just era surveillança d'estos pares, etcètera. Més, com decidisses de, no a meta stories, són aquestes causes de 24 euros que després desapareixen, sinó a publicacions de qualitat, contingut de qualitat, és a dir, causes que són vídeos que la gent d'en pis li agrada perquè reacciona, que tu això acampa, segurament. Sí. Com et decidisses? És a dir, d'on és la idea de dir, vau a això? És a dir, hola, soy Lola Cabero i avui us vau ensenyar, ho vaig a veure sèries d'en Ju. O d'en pis me sembla vedete com a dreçada de bruixota, i un dia que no sé si era magràs o que això que era, dir això era bruixota, no sé què. D'on vienen aquestes idees? Bueno, en men pai és jo, vam en vídeos, en men pai les munte, l'ajudi i tal. Les idees des dins, més o menys. I a tu t'agrada aquest contingut? Sí. Té gràcia? O d'en pis quan te ves dius, ui, què et? Mai de dir que hi ha això. No, d'en pis me n'arrisqui. Està bé. Molt bé. Això és important, arrisquen més. No d'ell mateix, sinó arrisquen de voler que es transmete, pues acolo, no? Hi ha sensació totalment diferent. Te va un microtest, Lola, d'acord? Que, bàsicament són una sèrie de preguntes vinculades a la Val d'Aran i també a ton esport. Color favorit, quin ell? Verd pastel. Verd pastís, molt bé. Número de la sort? Wait. Et meta bé, wait, guarda. Que bé. Beguida favorita? Aigua. L'aigua no t'agrada la Fanta, ni la Coca-Cola, ni l'Estí? No. No? Trasllat a l'esport, quina era la cursa que més t'agrada? Era nocturna. Si haguéssim de dir de veure IA de trail, per exemple? Era Montlude. Era Montlude? No, era Emaran abans. Molt bé. Era Emaran, era més antiga o era de 15 pobles que ara han agarrat des de l'Emaran? Era antiga. Era antiga. O sigui, que sapeix agua t'ha tocar. Sí. Molt bé. Quina cursa era que més t'agrada d'hora de casa? Cross de Granollers. Cross de Granollers. Si poguessis saber un superpoder, quin seria? De traslladar... De traslladar-te a pista d'atletisme. Sí. Seria aquest o són que traslladar-te? Traslladar-me. Estaria bé, Sí? Si poguessis, jo què sé, crear qualsevol causa de mia vareta màgica, què crearies? I a pista d'atletisme. I a pista d'atletisme. On la crearies? Ara t'he agarrat, Què la voldries? Al costat de casa? En la comunitat de casa? En Viella. Molt bé. De la Val d'Aran, quin era en tour que més t'agrada? Quin paisatge que més t'agrada, la muntanya que més t'agrada, o passeig fluvial on és força sèries, no sé si has vet lo concret i que t'agrada més de la Val. Era en Montcorbisson. Montcorbisson, molt bé. I Puigdessuent?
Molt bé. Ben, com se dice ton millor amic o amiga? Era meva millor amiga s'ha dit Jana, el meu millor amic s'ha dit Martí. Quina era la professora que més t'agrada de l'institut, de l'escola? No se van enfadar a resta. Totes t'agraden més. A ti quina era que te genera especial il·lusió? Era mia tutora, que se dit Lara Besant. Molt bé, doncs Lara, i missatge a tu també que ja l'has guanyada a Lola. Molt bé, doncs Lola, en què ha sigut test? Vull dedicar a ren, els darreri 3-4 minuts d'aquesta conversa t'ha preguntat si tu poguesses, si tu haguessis ja te viatge i a vareta màgica, què haries per poder potenciar més la nostra llengua? Què penses tu que se pot en aquest aranès, doncs es pugui haver un lloc més consolidat així a Val d'Aran i que per a fi, com era conversa iniciar un nostre que ho hem hagut, que no se pugui perdre. Que jo no et sai. Que la gent s'animi que ensenyalen més a parlar aranès, perquè és important que no se perdi, que hi hagi més gent que s'interessa per parlar aranès. Per on penses que passi això? I de què podríem... Ja sé que és complicat, més d'en 13 anys que te vau a dir, de ser judis segurament no saber-hi respondre a aquesta qüestió més... penses que hi haurà forma? I a dir, hauem de caucar més en escola, hauem de, jo què sé, hauem de més activitats en aranès, t'agradaria que, jo què sé, tal com a tu es causes a través de xarxes socials, doncs que la gent se li pogués, no sé si se diria pagar, però que se li pogués recompensar de vera forma, dieu que se causes en aranès. Creus que seria una forma de dinamitzar, encara que ensenyeu mercenària, podríem dir, de més? Les activitats en aranès, podríem activitats en aranès. En l'escola que se parli més en aranès. Causes a tau. Lola, sabes que jo t'he preguntat tot el que m'ha de la gana. Tot. Doncs ara te deixi aquest darrer moment en tu, per si te vols pensar i a pregunta que me vulgues ja jo, te la vau a respondre encantat, òbviament. No et sai. Tu, que portes, no sé, gaire anys en la comunicació, que t'haves esport... Te va dir que porti l'eues mateixi de tu d'existència. A freds. Quin consell li daries a la mainada de 13 anys? Quin consell li daria a la mainada de 13 anys, més en quin sentit? De l'esport. De l'esport. Guarda, jo amb 13 anys a futbol, òbviament de molt menys al nivell que tu era atletisme, que segurament tu haries futbol, jo era no dolent a poc, més no destaques. Més, si tu a les edats aquestes de 13 anys, jo li diria passat-vos ben, gaudits de l'esport, perquè ja arribarà a la competició, ja te frustraràs de més temps, ja hauràs temps t'ha cremat, t'ha qüestionat tot, i que ara d'en 13 anys, d'en 14, d'en 15, d'en 16, d'en 17 ja comences, dieu, més tot aquest període, ell t'aprene tècnica, t'aprene a gaudir de l'esport, t'aprene a amistats, a naues amistats, que per a fi que segurament seran les amigues que tu has ara en aquest món de l'esport, seran les que segurament seran d'amb tu els propers 4 o 5 anys en els campionats d'Espanya o en els campionats de Catalunya, no sé què, no sé quantos, que aquestes amistats perdran tot el temps. Jo m'aconsellei gaudís de l'esport i que la competició, que sé que és molt competitiva, però que no te frustre pel camí, que la gaudisses. Gràcies. No, gràcies a ti per la pregunta. Faltaria més. Bé, Lola, doncs ho hem acabat d'amagués Aran en podcast. Mil gràcies per haver format part d'aquest espaci i res, desitjar-te tota la sort del món, que gaudisses de l'esport i sobretot que pugues seguir en família, que és el millor. Gràcies. Moltes gràcies, m'ha que passat força bé. Espaci ofrit pel Consell Generau d'Aran.